Per a Sant Antoni grans balles hi ha, per a Sant Maurici tot el poble hi va. N'hi van 3 donzelles, són de l'Empordà. L'una diu a l'altra, i a tu què et traurà? Anem donzelletes, anem a ballar, que l'Hereu Riera ens hi farà entrar. La primera dansa l'entreu a ballar, la segona dansa la nova arriba. Perdonin, senyores, que me n'haig d'anar, que la meva mà de la mort no està. Déu vos guard, Maria, Maria, com va? Per a mi Riera molt malament va. Senyor, que m'ajudi si em vol ajudar, que em torni la mà de que la mort n'està. Al cap de 9 dies Maria es llevà i a les 3 setmanes es varen casar.